La Ràpita ha preparat més de 60 activitats per a aquestes festes majors, per a tots els públics i adaptades a la Covid-19. Les festes s'iniciaran aquest divendres 23 i duraran fins a l'1 d'agost. Una de les novetats d'enguany és la creació de l'Espai Xaladora, al Parc de Garbí, que serà on tindran lloc els actes com els tallers infantils o la trencada d'olles. L'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, ha explicat el funcionament d'aquest espai. L'Espai La Xaladora és un nou espai que s'ubica al Parc de Garbí, al mirador del Parc de Garbí, i en aquell espai, evidentment, tancat, perimetrant, i d'aquesta manera podem complir el control d'aforament i l'assignació de seients, com passa a tots els espais de totes les activitats que portarem a terme a la Xaladora. Durant tot el dia hi haurà activitats, activitats per a tots els públics, per als més petits, també per als més joves. En definitiva, un espai que de ben segur que tothom podrem disfrutar i podrem xalar. La plaça d'Octubre també concentrarà una gran activitat amb els concerts de grups com ara Dani Romero o 31 Fam per al públic juvenil i també les tradicionals orquestres de Talaia i Europa. Per als més petits hi haurà espectacles com els Juniors Connexió Delta o el concert de Dani Miquel. Caparrós ha remarcat que la varietat de la programació ha estat una prioritat. Una programació que contempla actes per a tothom, actes de tots els gustos, actes per a la gent gran, per a la gent jove, per als petits, en definitiva, actes per a que tothom, tot i les circumstàncies, poguéssim xalar, poguéssim disfrutar i poguéssim passar uns dies disfrutant de la companyia dels sers estimats, disfrutant de la companyia de les nostres amistats, en definitiva, disfrutant de les festes majors 2021 aquí a la Ràpita. Una altra novetat d'enguany serà que tots els actes s'hauran de reservar prèviament i que tindran un cost d'un euro. Pel que fa als bous, també s'haurà de fer reserva amb un preu de 2 euros, a excepció del concurs de retalladors del 31 de juliol, amb un cost de 5 euros. Encara que es podrà comprar un abonament per a tots els dies per 12 euros. Així ho ha detallat Caparrós. Aquí el més important és que tothom ens hem de conscienciar de que hem de reservar, és a dir, hem de fer la inscripció prèvia a partir de la pàgina web de l'Ajuntament, es pot fer la inscripció prèvia, també a partir del dimecres presencialment es podrà fer l'adquisició de les entrades als diferents actes al mercat municipal, al punt de venda del mercat municipal, i per tant tothom ens haurem d'organitzar aquestes festes, no valdrà allò d'aixecar-nos pel matí i decidir on anem, si anem a les Cucanyes o anem a les Habaneres, sinó que això ho haurem de decidir prèviament per poder fer la inscripció i per poder fer la reserva de les entrades i reservar, diguéssim, el nostre espai. Caparrós també ha volgut deixar clar que en tot moment es respectaran totes les mesures de prevenció sense deixar de gaudir de les festes majors. Són actes que, evidentment, compleixen les normatives, per tant, són en aforament limitat, en entrada registrada i, en definitiva, complint totes les mesures. Però el més important del tot, són unes festes majors que el que busquen és que la gent disfrutéssim, que el que busquen és que la gent també poguéssim oblidar una mica la situació que tenim, però oblidar-la per a disfrutar de la nostra companyia, però tenim molt present les mesures que s'han de complir i s'han de complir escrupolosament en cada un dels actes.